La volta al món escoltant la TDP. A la recerca de culers perduts. En línia amb Marc Margà. I obrim el 2017 des de Ho Chi Minh, a l'oest de l'Àsia. Xin chào Huy Các, tôi tên là Miquel Àngel và Việt Nam. Soc en Miquel Àngel, us saludo des de la ciutat de Ho Chi Minh, al sud de Vietnam, on fa uns 20 anys que hi resideixo. Soc mig de Girona, mig de Prades, i ja sabeu on teniu un company per si us interessa. En Miquel Àngel es presenta amb un excel·lent vietnamita. Més de 20 anys a l'Àsia treballant en el sector hoteler, la concepció del país li ha canviat totalment. Quan vaig dir que venia a Vietnam, doncs la idea principal és el Sylvester Stallone, la guerra, els tancs pel carrer. Llavors, quan arribes aquí al sud-est asiàtic, el primer que es veu és molta calma. O sigui, hi ha poca confrontació, el tema del budisme, el calvisme i el respecte. El respecte per la persona, sí, és molt evident. En Miquel Àngel és pare d'en Jordi Nam i la Raquel Ain, dos catalano-vietnamites aficionats del Barça. Tu de seguida que vas pel carrer i algú et pregunta d'on ets i li dius a Catalunya i ja et relaciona amb el Barça i et pot dir jugadors. Veus molta gent amb samarretes del Barça, gent que tenen la moto, per exemple, pintada amb els escuts del Barça o que porten jaquetes pel carrer i és bastant curiós, la veritat. Curiós seria que ens perdéssim el partit. Ho tens controlat, oi? Aquí a la ciutat de Ho Chi Minh som 6, 7, 8 catalans, ens trobem tot sovint, ens parleu el partit per fer una mica de sopar, una mica de pica-pica. Ara sí que m'has convençut. Estrenem aquest 2017 des de Ho Chi Minh. Som-hi! En Fuc, Barça, di. Endavant, Barça. I tu, des d'on ens segueixes? Explica'ns-ho a wilova.com.